Soc Cristina, soc musserenca des de fa 32 anys i com meus pares treballaven m'he criat a casa dels abuelos, al carrer Francisco Roig. En el poble me coneixen per Cristina la Manya. Soc filla de Juan el Gat i de Mari Carmen la Manya i, com no, neta de Conxeta la Manya. En la meva família hi ha costum d'agarrar l'apodo per part de la mare. Per tant, soc coneguda com a la Manya. Vinc d'una família normal del poble, treballadora. M'he criat en els meus abuelos perquè meus pares treballaven. Quan vaig complir un anyet, comencé a anar a la guarderia de les obreres, en companyia del meu germà Juanvi. Es portem poquet de temps. De la guarderia tinc records molt vagos perquè érem molt xicotets, però el meu germà estava molt emmarat. Sempre venia agarradet de mi de la maneta i me dia a la mamà, a la mamà. L'obrera Carmen i l'obrera Teresa l'agarraven al braç per a que jo poguera jugar en els xiquets. Després, quan vaig complir els 4 anys, començarem a anar al col·legi públic Blasco Ibáñez. D'eixa època tinc molts bons records. M'abuelo venia totes les vesprades a replegar-nos al col·legi. Ens donava el berenar i després fèiem els deures. Quan començàrem a llegir, s'enfadava molt, perquè en aquella època, per ensenyar-nos a llegir, pegàvem patades en els peus, fèiem gestos en les mans, i entonces s'enfadava. Me deia que quina manera era eixa d'aprendre a llegir. Me'n recorde que era un llibre gran, que duia una foto del pallasso, en el mamà, en el papà, i ell s'enfadava molt. Després, quan vaig acabar el col·legi als 14 anys, vaig començar a anar a l'Institut de Massamagrell, per a fer el BUP i el COU. Quan vaig acabar COU, vaig entrar a estudiar Econòmiques, a la Universitat de València. Mentre estudiava, per a poder pagar-me els estudis, cuidava de 2 xiquets. Xiquets dels que a dia d'avui guarde molts bons records. Museros, per a mi és un sentiment. Eixir al carrer, veure la seva gent, veure les seues costums, les seues tradicions. Quan ve l'estiu, m'encanta passejar per el poble. Les dones se continuen sentant a la fresca com se feia antigament. Bona nit, bon dia, bona vesprà, el que la gent te conega, el que tu conegues. Passar per un bar, que hi ha gent que te saluda, que te diu, que te para. Després, quan venen les festes, és germanor. Tot el poble va a una. M'agrada molt eixe sentir de poble. Museros és més que un poble. El poble el fa la gent que viu en ell. Com se relaciona, com interactua, la germanor que se fa al voltant de lo que són les festes tradicionals. Per a mi, el sentir-se de museros és identificar-se en el campanar del poble, en l'ermita, i si no, en lo que és la professó de Sant Roc. Independentment de si eres creient o no, el dia 16 d'agost tot el món ix al carrer, a veure la professó. Participa en les festes, el 14 d'agost, així és un dia molt senyalat. La pujada de caixons, la solta de bous, se crea un ambient especial. Les meues inquietuds polítiques varen començar quan jo tindria 16-17 anys. Quan vaig complir els 18 vaig decidir afiliar-me al Partit Socialista. Pels principis i valors que m'havien transmès els meus pares en l'educació estaven reflexats ahí. Sempre m'he sentit de museros. Museros és un sentiment. M'agradaria que continuara eixa essència com a poble. Lo que és la identitat que no se perguera. Lo que és el centre antic és d'on va néixer el poble, que es continuarà mantenint. M'agradaria que la qualitat de vida fora per a tots els veïns i veïnes el millor possible. Que hi haguera accessibilitat als comerços, al centre del poble, a la vida diària de lo que la gent transita en un poble. Els nostres majors, les generacions que estan per davant de nosaltres, m'agradaria que tingueren al poble la millor qualitat de vida, que tingueren espais i zones on pogueren fer la vida un poquet més agradable. En quant als comerços, m'agraden els comerços de tota la vida. Hi ha que potenciar el comerç local, la tenda del barri, on podem anar a comprar 1 quilo d'arròs o 1 quilo de sucre, perquè al fi i al cap l'essència del poble està en la nostra gent, en els nostres comerços, en el nostre dia a dia. Respecte a la meva generació, la joventut que forma este poble, l'hem heretat dels nostres avantpassats, l'hem de cuidar, l'hem de respetar. Hem d'involucrar-se en la vida diària del poble, per a poder transmitir eixe sentiment, eixe bon poble, eixa germanor a les generacions que vinguen per darrere. Per acabar, m'agradaria que el meu sentiment el fer-ho vostre, perquè museros és més que un poble.